Maria Badia, que està present a diferents comitès del Parlament Europeu, per exemple, el comitè que té a veure amb les relacions amb els Estats Units i Rússia, el comitè de la indústria, i ella, com a mínim al principi, també era professora d'anglès. I això és molt important, També en la meva trajectòria professional m'he donat que els idiomes són molt importants també per altres aspectes, no només per ser mestres, acabem sent mestres en la majoria dels casos, però en l'àmbit polític moltes vegades hem de cobrir moltes competències, però els idiomes són sempre molt importants. Ella també va ser una coordinadora del Partit Socialista i membre del secretariat de la política europea internacional. I què és SPES, que veig aquí escrit? És un membre del Parlament Europeu? Sí, és un membre del Partit Socialista del Parlament Europeu per a les dones. Sí, exacte, no en tenia les sigles. Sí, doncs és un plaer per a nosaltres tenir-te aquí. Bé, moltes gràcies. Ahir pensava què us podia explicar. Què us podia explicar sobre aquest tema del qual parleu. Puc parlar català? És possible parlar català? For me. Thank you very much. Gràcies. Thank you. És que els vull dir que aquí estem parlant, vostès sobretot han estat parlant de temes evidentment relacionats amb les noves tecnologies, l'aplicació d'aquestes noves tecnologies per l'ensenyament de les llengües, però també hem derivat cap a la política. I jo els he de dir que com a catalana i com a persona que la meva llengua materna és el català, doncs en el Parlament Europeu no tinc possibilitat de parlar-ne molt sovint. Ho faig amb els meus companys, els d'aquest país, però la resta no ho puc parlar. Per tant, aprofito quan tinc l'ocasió de parlar la meva llengua. Agrair-los la invitació per deixar-me estar aquí amb vostès una miqueta, saludar-los i haver tingut l'oportunitat d'escoltar les dues o les 4 intervencions prèvies que han sigut sumament interessants i felicitar-los per la feina que estan fent. I també dir-los que estic molt contenta de que la feina que fem al Parlament Europeu, perquè en aquests moments, tal com ha dit la senyora Senyora Soc, estic en aquests comitès d'indústria i de comerç internacional, però jo he estat 7 anys i mig a la Comissió de Cultura i d'Ensenyament al Parlament Europeu i per tant són temes que em són molt propers i hem treballat molts informes sobre el multilingüisme i cada any hem de repassar tots els projectes i les propostes que fem per avaluar-les, per veure si tenen sentit o no i veure que aprofiten un projecte de la Unió Europea del Long Life Learning per fer tota aquesta xarxa i aquesta feina que estan fent vostès amb les universitats, els he de dir que em plau molt. Tot i que ahir mirava que l'últim informe que vam fer al Parlament Europeu sobre multilingüisme data del 2009, probablement molts de vostès l'hauran consultat, és l'informe Grassa Moura, i estava veient el que dèiem en aquell moment i em sembla que jo hauria de proposar a la Comissió de Cultura i Ensenyament de fer un altre informe sobre multilingüisme perquè avui m'he donat compte que vostès anaven molt enllà tot el que han explicat les senyores de Finlàndia, l'utilització d'aquesta Second Life, m'ha semblat una idea molt brillant i molt bona i em sembla que quan arribaré al Parlament Europeu els demanaré als meus companys de la Comissió de Cultura que potser és temps de revisar una mica l'últim informe sobre el multilingüisme. De fet, el Parlament Europeu jo penso que el multilingüisme és un fet inherent a la construcció europea i de fet el lema que tenim units en la diversitat, aquesta diversitat que és sinó la diversitat cultural i lingüística. Per tant, dedicar-se al multilingüisme i la feina que jo estic fent en el Parlament Europeu i tots els altres diputats penso que va totalment lligada. Aquest informe del 2009 del senyor Grassa Moura sobre el multilingüisme
posava sobre la taula unes prioritats. La primera era la promoció del principi de transversalitat, és a dir, transversalitat en el sentit de, en totes les polítiques que es tingués en compte el fet del multilingüisme, de l'estudi de les llengües, però també que s'ensenyés les diferents llengües a tots els estadis de l'ensenyament, és a dir, des de l'escola primària fins a la universitat, inclús els estudis no formals i, evidentment, l'aprenentatge al llarg de tota la vida. Es parlava també de l'ús de les tecnologies, de la informació i de la comunicació, no només l'ús d'aquestes tecnologies per ensenyar i per aprendre una llengua, sinó també que a la vegada estàvem fent això que en diem la media literacy, ajudàvem a la gent a que conegués i utilitzés les noves tecnologies. La importància del parlar llengües i de l'ensenyament de les llengües en la integració de la immigració, el reforçament de la mobilitat, que és un dels grans pilars per poder estudiar llengües bé. Justament, també això sí que és nou, vostès saben que des del principi d'abril la Unió Europea i el Parlament Europeu ha aprovat el que se'n diu la Iniciativa Ciutadana Europea, que amb 1 milió de signatures de diferents ciutadans i ciutadanes que pertanyin a 7 països diferents de la Unió Europea, es pot presentar a la Comissió Europea un tema perquè el desenvolupi i l'estudi, un tema que sigui de competència de la Comissió Europea, de la Unió Europea. I aleshores s'ha presentat, i amb el recolzament de part de diputats del nostre grup, una iniciativa ciutadana europea sobre l'aprofundiment i l'ampliació dels programes sobre la mobilitat, entenent que aquesta mobilitat i el donar suport a la mobilitat ens resol molts dels problemes que tenim actualment, ajuda a tot el tema de l'estudi de llengües, però també ajuda a una de les lacres que jo diria que té en aquests moments la nostra societat, que és l'atur juvenil. I també, evidentment, el tema que aquí ha sortit de la defensa de les llengües minoritàries. I ja que parlem de llengües minoritàries i ha sortit aquí el debat de les minories que no són tan minories hongareses a Eslovàquia, deixi'm-los fer un apunt del català, la nostra llengua, i la situació del català a la Unió Europea. Vostès, els que som catalans i espanyols, sabem que al nostre país, Espanya, hi ha 3 llengües cooficials que són el català, el gallec i l'euskera. Però a la Unió Europea també saben vostès que cada país que entra amb una llengua que el govern d'aquell país diu aquesta serà la meva llengua oficial. Això ho decideix el govern del país. Per tant, evidentment, aquestes altres 3 llengües no són llengua oficial a la Unió Europea. Aleshores, això ha estat un tema de debat important perquè el català jo crec que no es pot considerar una llengua minoritària quan és una llengua parlada per 8 milions de ciutadans i ciutadanes en una àrea de 11 milions, quasi 12. Per tant, anem més enllà d'una llengua minoritària. Però com que no és una llengua que pertanyi a un estat, doncs tenim una situació anòmala, com algunes altres llengües, però en el cas del català jo crec que és més flagrant perquè és una llengua parlada per moltíssima gent. Aleshores, el 2004, el govern espanyol va presentar un memoràndum al Parlament Europeu, a la Comissió i al Consell, demanant que hi hagués un ús del català en algunes situacions determinades. Hem de dir que vam avançar a la Comissió, que es pot utilitzar el català en unes situacions determinades, al Consell també, el Consell de Ministres, al Comitè de les Regions, però al Parlament no ens n'hem sortit. És a dir, els diputats catalans que estem al Parlament Europeu havíem demanat que quan nosaltres fem les intervencions en el ple, avisant que a l'hora que hem de fer la intervenció i això, que poguéssim expressar-nos en català, sense tenir el retorn en català, només demanem això. Això encara no ho hem aconseguit, però també els que viuen aquí a Catalunya hauran vist que fa una setmana o 10 dies el president del Parlament Europeu, el senyor Martin Schulz, va estar aquí visitant Barcelona i es va comprometre a tornar a portar aquesta qüestió de les llengües cooficials a Espanya, sobretot del català, per veure si podíem tirar endavant i que
realment les poguéssim utilitzar. Aquesta és la situació que té en aquests moments el català a la Unió Europea. I ja per acabar m'agradaria fer un apunt sobre innovació, perquè evidentment l'utilització de les noves tecnologies, com se'ns ha demostrat, forma part de la innovació, i també em satisfà veure que treballem, que vostès, com a persones que investiguen aquestes qüestions, i nosaltres, com a persones que hem de posar els instruments i les ajudes necessàries perquè ho puguin fer, crec que anem bastant a la una. Vostès saben que a la Unió Europea vam aprovar el que hem dient l'estratègia 2020, una estratègia per al 2020 pel creixement. I dintre d'aquesta estratègia 2020 hi ha tot de projectes emblemàtics, i un d'ells és el que es diu Innovation Union, Unió per la Innovació, que no és altra cosa que dedicar els diners suficients, les inversions suficients, per tal que aquest triangle que en diem del coneixement, l'educació, la investigació i la innovació tingui prou recursos per tirar endavant, perquè entenem que és a través d'aquest cercle, amb aquest triangle, entenem que això pot convertir-se en un motor pel creixement, pel benestar de la gent i la prosperitat. Però tot això que nosaltres estem treballant perquè hi hagin aquests diners en aquesta direcció no serà possible si no hi ha gent com vostès i d'altres que hi treballen i fan servir aquests recursos per a aquests objectius. I res més, esperonar-los a que segueixin treballant com ho fan fins ara, desitjar-los molts èxits perquè els seus èxits són els èxits nostres i els de les nostres societats, i m'oblidava de dir-los que em sembla que l'última d'aquestes reunions que tindran vostès la farem a Brussel·les el mes d'octubre, en seu del Parlament Europeu, i per mi és un honor ser la persona que els rebré en el Parlament Europeu, i també és un honor pel grup que jo represento, els socialistes i demòcrates, el que puguem recolzar una iniciativa d'aquest tipus. Res més, moltíssimes gràcies i molt bona feina. Sí, tenia raó. És com veig els treballadors o els membres del Parlament Europeu, lluitadors i treballadors, i és justament així. Estem desitjant anar a Brussel·les per trobar-nos amb altres parlamentaris, per poder-los convidar a cadascun dels nostres països, veure els nostres propis parlamentaris, per poder compartir amb tots vostès no només el nostre coneixement, sinó també la nostra experiència amb aquest projecte. Moltíssimes gràcies per rebre'ns a Brussel·les. Gràcies. Hi ha alguna pregunta per la nostra convidada? Sí? Sí, per fi he obtingut el micro. No tinc una pregunta, sinó un comentari. Jo em dic Alex Rimmersman, vinc dels Països Baixos i també formo part d'EUNOM i estic orgullós de dir que estem treballant amb un full de ruta sobre el multilingüisme i serà un tema que discutirem el 13 de novembre a Brussel·les i que presentarem durant la presidència irlandesa el 2013. Amb una mica de sort, això inclourà les accions europees nacionals, les accions nacionals i locals sobre les quals estem treballant en aquesta xarxa també per tal de crear una Europa realment multilingüe. Gràcies. Moltíssimes gràcies per la informació. Ens trobem a Brussel·les. Cap altra pregunta? O agraïments? Sí, Miquel? Sí, aquí n'hi ha una? Sí, una observació molt senzilla. Com a sociòleg, en la meva experiència, el concepte de minoria és un concepte del poder, no és
una qüestió de nombre de gent, sinó del poder d'aquest poble. Sí, té tota la raó, però si parla amb els ciutadans catalans, veurà aquest sentiment de que alguna cosa no s'està fent bé, perquè probablement ha escoltat moltes vegades com és possible que una llengua que 8-9 milions de persones parlen no tingui cap paper en el si de la Unió Europea. Hi ha llengües que estan presents i que només parlen 400.000 persones. Estic completament d'acord. La minoria no és un concepte de xifres, però crec que també hem de pensar en aquesta mena de coses, perquè aquí a Catalunya és un tema important.